Enyoraré des de Xàbia a Calp i miraré com un gesmil intacte, flotant al vent, el migdia d'Altea. Beneiré amb lenta mà de pedra la mar, l'escull, i en trobareu feliç, un dematí, dintre l'alfàs del pi. Oh, litoral de permanent vigília! Oh, Benidorm de coronada roca! Oh, illa! Oh, cala! Clara, vila joiosa! Sempre duré al costat del meu cor, com un amor, com medalla de llosa, com un anell o com mà d'un infant. El teu nom dolç i cremant com el sucre, el teu nom clar de vesprades tranquil·les, el teu nom llum de la sal del migdia, el teu nom port, llorers i vinyes, Dénia.